Thank you.
Aguanteu ahí, no caminem abans. Aguanteu ahí. Que darrere un pas més. Conforme està la banda, tota la banda un pas a l'esquerra. Un altre. Un altre. Un altre. Pareu ahí. Ara caminem avant un poquet. Ja no té secret. Pareu ahí, crosses. Tornem a l'ere i tornem a girar l'anda com si fos just com quan estàvem mirant amunt. I quan estem ahí, estem en punta. Ja mirant la imatge. Si ara la casa de cintura, si estem en el bon esterret, el que fem tot, avall amunt, avall amunt, tres vegades que ens hem fet, i quan estigui a dalt, tres vegades. Aquí no puede haber más. Ja sabeu lo que no. Vau, fins i tot. Aquí hay que dejar hueco para que pase. Tres vegades a Vallamont. Tres vegades a Vallamont i tres vegades... Que fa fred. A les 10 tots hi ha peguets.
Gracias.